primer de tot, els nens s'ho passen bé. Això és molt important per ells. Un mestre escolar, l'objectiu és que els nens s'ho passin bé, perquè si no, no vas a fer aquesta escola. Dos, que les famílies vegin el que fan el seu fill. Moltes vegades ens hem trobat que el meu fill fa això, fa allò, però no he vist mai el que ha fet. Doncs ells tenen una educació perfecta, no només dels seus fills, sinó que veuran que hi ha 500 nens més que estan fent coses per escoles. Per tant, també això reforça molt els conceptes de vida. Hosti, el meu fill ha estat treballant en una cosa i ara entenc el que està fent. I després també que els nens veuen que no són els únics. El fet que vinguin nens de tot Mallorca, 60 escoles, Palma, d'Artà, de Manacor, de Lloseta, de Pollença, venen aquí i els troben una trobada d'aquestes, també veuen que el reforça molt per ells mateixos l'autoestima, de dir estic fent un projecte de fa 2 mesos i veig que n'hi ha 100 més com el meu, no? I tota la riquesa i varietat innovadora que trobarà, no? Aquí és un exemple de 2 exemples de projectes, mireu-lo que podeu trobar el dia de dissabte, no? 100 diferents. Que ells puguin connectar el que veuen a l'escola amb la seva vida diària. Quan ells connecten la seva realitat amb el dia a dia de l'escola, troben una motivació, un per què fan les coses. Abans ens paràvem a fer fraccions i no sabíem per què fan les fraccions. Ara ells quan fan això, d'una manera, a partir d'un enfocament diferent, ells connecten el seu dia a dia i per tant la motivació és molt major. Exacte. I la temàtica sobre la mobilitat i el transport sent important no deixa com una excusa perquè el nen desenvolupi el que no ens diu. El món del transport però és creatiu també i els infants ens hi treu bastant. Un tema que els trens o no sé què, els cotxes sempre els estimen. I això també dona un punt de motivació extra. Està guai. I també el compromís amb l'entorn. A nosaltres ens interessa moltíssim que els nostres alumnes siguin uns compromesos amb la societat on viuen. I això que pot ser un titular fantàstic, un document de centre, realment és una preocupació per nosaltres fer ciutadans crítics que tinguin una visió, un posicionament davant tot el que els està succeint. I per tant, aquesta és una manera també que ells vagin agafant una mica aquesta actitud davant la vida. És important. Clar, si faig una reflexió sobre la mobilitat i maneres com me moc i com ho fem a casa nostra i tal, i canvis climàtics i guions de temps pujats. Exacte. És fantàstic. Clar, això dona joc també que cada any pots pensar temàtica, que les pots vincular a el que molts més propers. És veritat que tampoc no hem posat límits, sempre hem dit identifiquem una problemàtica que ens afecta aquí a Mallorca, no? Que no estem nosaltres. Però també no els hi posem un límit. Això que vols aplicar aquí, això no ho poden aplicar a la península, no ho poden aplicar a Alemanya o a altres punts del món. També volen que els nens tinguin aquesta visió molt global, i això com ho aplicaries a l'escola, al teu barri, al teu poble, a Mallorca. Aleshores, que nens tinguin aquesta visió més crítica. No, perquè està mateix, Mallorca és global, no? Es fa un treball cooperatiu, però la ciutat és una obra col·lectiva. Com és una obra col·lectiva, la mobilitat és una qüestió que te vertebra, que t'ajuda a transformar, que te la pots girar com un calcetí si vols. Exacte. I que s'hagin plantejat aquí fer aquestes mini-ciutats o aquestes mini-solucions. I jo com m'agrada un dia, i jo, amb això, que sempre estem nosaltres intentant, no, per favor, mobilitat motoritzada, no, anem cap a l'altre, no? Però evidentment hem de posar aquestes solucions. I el fet que se la plantegin, veig vehicles, però també veig construccions, veig urbanisme, no? Per un altre costat, i això també és molt important. Que estiguin les dues... Estiguin tot lligats, perquè han d'entendre l'entorn al final. I entenen un entorn molt caòtic. Però per ell té un sentit, no? Clar que el té, Per ell té un ordre. però és un entorn allà on dius, buf, això és el que veig, no? És a dir, tu al final reflexes el que estàs basat. I el que veus és això, una mica més de caos, i aquí te fan un espai per aquí han de passar. No va sorprendre. Les maquetes que nosaltres hem començat a veure, a tota. I jo crec que lo impactant no serà veure les maquetes, no l'explicació. Perquè ara si pogués tenir l'equip que ha fet això i ens pogués dir exactament que te sorprendria més, perquè per ells té una lògica el que han fet. I són capaços d'entrar. I després també has d'explicar-li què vol dir això, què és això. A vegades són preguntes bones, perquè a vegades pot dir això
és una torre, té algun significat per tu? A vegades te diran, no en té cap, al contrari. I per desenvolupar el pensament simbòlic també. Exactament. I de fet això és una cosa que m'està dient, és una mica a vegades la potència pedagògica que té el concepte de l'ego és les teories totes construccionistes pedagògiques t'ho diuen, no? Tots som persones, som animals manipuladors, som molt sentit separat, no? Com us agrada tocar, fer i construir, no? I l'ego és una cosa, s'ha dit de l'ego, és bàsicament que qualsevol peça s'ajunta amb una altra. Això és el primer. La segona és que el diuen et significa que tu vols. Que tu vols. Ningú t'ho qüestionarà, però tu això pot ser una torre, això pot ser un edifici, això pot ser una antena. I això és el interessant que té l'ego. Que li pot donar molt de significat i és quan, el que deia en Andreu de la comunicació, que aquest nen puguin explicar a partir del que han construït la seva idea, és molt més potent que no parlar genèricament de mobilitat o de transport. Estan vinculant una cosa que han fet ells, que l'han tocat i que l'han construït.